el meu grup és Domi, Naila, Lucía i jo i us explicarem una mica les malalties mentals i algun exemple. Aquesta és una petita definició del tema a tractar de la prevenció de les malalties mentals. És un trastorn mental que et pot afectar en la teva vida diària, com en l'estat d'ànim, el pensament i el comportament. Pot ocórrer en un cert temps i pot aparèixer i desaparèixer. Poden ser causades per coses com l'estrès, canvis en el cos o experiències difícils. No sempre és possible evitar-ho, però hi ha diverses coses que poden reduir el risc de desenvolupar problemes de salut mental. Com qual? Com parlar sobre les teves emocions, buscar suport quan ho necessites, mantenir una rutina equilibrada, practicar activitats que t'agradin, dormir prou, exercici físic i establir límits amb les xarxes socials. Vale, gràcies. Quines possibles solucions hi ha a aquest efecte? Algunes possibles solucions serien com les que t'he dit abans, que serien parlar amb algú de confiança, fer exercici, evitar l'aïllament, demanar ajuda, buscar ajuda d'un professional com jo. Podem pujar el vídeo informatiu a la web de l'Ajuntament perquè li arribin a altres persones i estiguin informades d'aquesta malaltia. Una altra opció és fer xerrades en els col·legis o instituts per explicar-los la situació. També podem informar en la ràdio o programes de televisió. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Esperem que us hagi servit per pensar abans el que fem a altres persones i com es poden afectar. Naila, Domi y Lucía... No, y Lucía no, porque falto yo. Parlar amb algú de confiança, fer exercici, evitar l'aïllament, demanar ajuda, que claro, todo eso se digo porque yo soy experta, ¿sabes? Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Esperem que us